Aquest ple municipal va ser el d'aprovació dels pressupostos del 2016. Enguany es van presentar més tard de l'habitual per tal de tirar endavant un pla de sanejament conjunt amb la Diputació de Barcelona, segons va explicar l'alcalde, en Jordi Rius. Treballem amb la Diputació amb un pla de sanejament del municipi de Santa Fe. De tot és sabut que, tal com aquest ajuntament va arribar, diguéssim, pot dir, a l'any 2011 a la bancarrota total, hem estat 4 anys reflotant-lo i ara l'hem de començar a posar una mica en ordre. I als empleats municipals se'ls ha pujat aquest any un 1% al sou. Per tant, hi ha una mica, hi ha un increment per aquesta banda. Amb l'altre no hi ha gaire cosa a dir. Amb un pressupost de gairebé 400.000 euros en corrent, difícilment es poden fer miracles. Vull dir, és molt complicat tirar-ho endavant, però com a mínim, ara anem cada dia més a la realitat i intentem no desviar-nos d'aquí, com a dada, que no és del pressupost, però si no passa res, aquesta setmana, diguéssim, tindrem gairebé tots els proveïdors pagats a data febrer del 2016. O sigui, estarem gairebé al corrent. O sigui, quasi podríem xapar l'Ajuntament i no deuríem res a ningú. Estaria inversions, no hi ha remarcat amb inversions perquè estem pendents de les meses de concertació de la Diputació, que es poden presentar, diguéssim, projectes fins a 30 de març, i per tant estem pendents una mica de quines quantitats ens donarà la Diputació, i en tot cas ja farem una modificació de pressupost pel tema de les inversions, però el que és ingressos i despeses està bé. Llavors, hi ha una partida que aquest any hem aconseguit posar, que és de gairebé 25.000 euros, que és la fons de contingència d'execució pressupostària. Això és únic i exclusivament un fons que de gairebé 25.000 euros precisament per intentar fer cabre pressupostàriament, que no reals, pressupostàriament, tot allò que venim arrossegant d'aquell famós calaix que ens vam trobar amb gairebé 200.000 euros en factures pendents de comptabilitzar i, evidentment, pendent de pagar. 2016, hem apujat tot el que havíem de pujar en aquests propers 4 anys. 2017-2018, increment zero. I 2019, regularització, que pot ser a l'alça o a la baixa, però que, si les coses segueixen com fins ara, pot ser de manteniment o fins i tot una mica a la baixa amb alguns aspectes. Bàsicament, el pressupost no té gaire cosa més per explicar. Bueno, les partides més altes al final són els impostos, que ja venen de la pujada d'impostos que s'ha fet, ja s'ha comentat, i bueno, el Fons Nacional i el Fons Català de Cooperació i subvencions a la Diputació. En el cas del Fons Nacional, bueno, esperem que siguin realment aquests 60.000 euros, però en cap de la Diputació de Barcelona aquests 50.000 euros, quins conceptes més o menys hi ha aquí? Perquè aquí el que eren les meses de contenció van a part, però el catàleg de serveis eren 10, 12, 15.000 euros, fins a 50.000. Bueno, hi ha altres coses demanades a la Diputació ara mateix. Hi ha altres quantitats demanades. I s'està treballant amb el Dionís Guiteres, amb el vicepresident Quart, sobre aquest tema. Bueno, és un tema que n'estem parlant, tot just comencem ara. Bueno. I el tema del Fons Nacional de Cooperació són fins i tot alguna més de 60. Ah, sí, en el cas, vull dir, perquè ens ha sobtat, telèfon d'Ajuntament, 3.200 euros de despesa. Telèfon d'Ajuntament, 3.200 euros. Sí. No sé, perquè així mirant per sobre i aquesta ens ha sobtat, dic, carai, que elevada. Potser sí que és veritat que les altres potser, amb el tema del telèfon hi ha un conveni, no? Si vols explicar-ho tu, Isabel. Hi ha un conveni, diguéssim, amb Orange, no? Llavors, clar, ens factura per tot. Llavors, què vam fer? Vam deixar petites quantitats a l'altra banda i la part grossa la vam deixar a l'Ajuntament. Bueno, no, vull dir, simplement... No hem arribat a esbrinar exactament qui és qui. Però bueno, també, clar, això també d'aquests últims 4 anys, si s'hagués pogut fer alguna inversió, també igual haguéssim arrastrat alguna que s'hagués fet aquest any, però bé, no n'hi ha cap. I si evidentment no n'hi ha cap, no se'n pot posar cap. A partir d'aquí, nosaltres això, vull dir, amb aquest pressupost ens estendrem, que tinguem davant és el pressupost pel funcionament, aquí sí que és bàsic pel funcionament ordinari, vull dir, ara sí que es pot dir que és un pressupost únicament i exclusivament ordinari, per totes les despeses ordinàries que hi ha al municipi. Per tant, és el pressupost que es necessita per anar treballant i anar pagant les despeses, valga la redundància, ordinàries que van sortint. Punt de l'ordre del dia era l'aprovació dels pressupostos.
Y re, básicamente tal como hemos explicado, los presupuestos que son, no duran més de sí, los ingresos, ya hay habido una petita pujada los ingresos degut a la pujada de impuestos que va aprovar l'equip de govern de cara a aquest any, i les despeses, doncs bàsicament les despeses ordinàries de l'any. Sí que de moment aquest pressupost no preveu cap tipus d'inversió, cosa que també vol dir que durant aquests 4 anys tampoc no s'ha previst cap inversió per poder fer aquest any, i esperem a veure doncs les inversions que puguin a veure properament, però d'entrada és això, proper pressupost ordinari por las despeses básicas de este ayuntamiento, amb los ingresos doncs, que venen también a base de los impuestos de los contribuyentes y de las aportaciones de las diferentes administraciones. La previsión de los ingresos y de los pagamentos que habrá a l'Ajuntamiento. Aquí hay pocas sorpresas, hay poc marge para diguéssim, per la millora, i per l'empitjorament sempre hi ha temps, no? Però per la millora, poc. Aquest any, que hem fet una pujada d'impostos, que això ho vam explicar en el seu moment, va ser una pujada, diguéssim, per tota la legislatura. Per tant, el 2016 es pugen els impostos, 2017 i 2018 no es pujarà res, i el 2019 es farà una regularització, que fins i tot pot ser que hi hagi una petita baixada. Per això haurem de veure-ho al final en funció també de com ha generat l'economia, la general, i l'economia, diguéssim, del propi Ajuntament, que ara comença a anar una mica bé. Hem passat 4 anys molt dolents, aquest any també pinta que no serà gaire bo, però com a mínim ja estem sortint una mica d'aquell pou a on ens vam trobar l'Ajuntament al juny del 2011. Han passat 4 anys de millora, de reclu, de refinançament, endeutament únic i exclusivament el tenim amb la Diputació, no el tenim amb ningú més, i per tant un endeutament amb una entitat que és no bancària és millor en aquest cas de cara a la pressió d'haver de pagar. Tot i així, està al corrent, està el pagament. Estem refinançant aquest mateix deute també per allargar-lo en el temps i que no sigui tan gravós per l'Ajuntament. I per tant, bueno, estem fent una sèrie de millores que ens permetran, diguéssim, anar en un futur una miqueta més tranquils, i esperem també que de cara al 2019 poder fer aquesta petita reforma o rebaixa dels impostos per ja acabar-ho de deixar-ho tot quadrat. Bàsicament és això. Pel tema de les inversions, hi ha una cosa que es diu meses de concertació, que és el que afecta la Diputació. La Diputació et dona uns diners cada 4 anys i ara et dirà quan ens en donarà i en quin moment. Nosaltres estem apostant per fer alguna obra de cara al 2017-2018 i el 2016 intentarem demanar diners per resoldre definitivament la part financera nostra, com a Ajuntament, la part de liquiditat, i el 2017-2018 arreglar la part de les inversions. Això ara encara no està definit, suposem que en el proper ple ja es podrà saber i llavors ja informarem detingudament.